Las rubias no somos tontas. Las rubias no somos tontas. Las rubias no somos tontas. Rubias... Marí, escolta'm, pots ajudar-me un problema que tinc de física quàntica? És que a vegades A més B no em dona el mateix que B més A. I no ho entenc. Las rubias no somos tontas. Marí, no somos tontas. Que tu no ets rosa, que tu ets tenyida. Las rubias no somos... I què? Estic farta que tots els rossos i les rosses em discriminin per qüestió de color de cabell. Jo no estic per coses aquestes. Hem d'anar tots a una. Las rubias no somos tontas. Las rubias no somos tontas. Barbie, de vegades en la física termodinàmica A més B no dona igual que B més A. Perquè els cossos neutres no són el mateix que la matèria oscura. A llavors... Gràcies, guapa. Barbie. Què? ¿Me tocas el huiwichu? Vale. O la veiem. Vale. Ai, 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 socorri, socorri, estan! Rubia volante, peligro andante! Huiwichu,